Bona nit. El 16 de desembre passat, TV3 entrevistava a Carles Puigdemont com a candidat encapçalant la llista Junts per Catalunya. 4 mesos més tard, Carles Puigdemont resideix a Berlí a l'espera de la decisió d'un tribunal alemany que podria resoldre extradir-lo a Espanya, acusat de malversació, o deixar-lo lliure. En 4 mesos han passat moltes coses, moltes, algunes ben desagradables per a les opcions independentistes. Han estat 4 mesos intensos, durs. I ara tornem a entrevistar Carles Puigdemont quan falta poc més d'un mes perquè hi torni a haver eleccions i abans no s'ha investit un president de la Generalitat. Bona nit, president. Bona nit. Parlàvem d'això, no? La primera pregunta m'agradaria que fos una impressió general d'aquests 4 mesos, allò que diuen l'any que van viure perillosament, 4 mesos intensos en què hi ha hagut de tot, en què hi ha hagut més detencions, també la pròpia detenció de vostè, en què hi ha hagut gent que s'ha exiliat, que se n'ha de Catalunya, en què han passat moltes coses. I suposa que fer-ne un balanç així apressat no és massa agradable. Diguéssim que no és senzill, és el que hi ha i d'alguna manera som conscients que això no ha acabat, que l'estat espanyol fa temps que va decidir intentar resoldre o relacionar-se amb aquest problema de la manera més violenta, intolerant i autoritària possible i, per tant, en aquest context tot és possible, que detinguin a més gent, que ens enviïn a la presó per molts i molts i molts anys, que forcin la gent a anar a l'exili, tot només per intentar, diguem-ne, fer que el poble català renunciï a un dret que és protegit tanmateix a tots els pobles del món, que és el dret a decidir. En aquella entrevista del 16 de desembre va haver-hi una cosa que em va cridar particularment l'atenció. Vaig insistir-li una mica. Vostè deia que si guanyava les eleccions o si podia ser investit president de la Generalitat, tornaria a Catalunya. I, evidentment, això no ha pogut ser. I la pregunta és, s'ho va plantejar de debò? No sabia que el podia esperar? Encara s'ho continua plantejant en algun moment? No podem mai renunciar al que és un dret legítim. El normal, ho vaig dir aleshores i ho dic ara, seria que els poders de l'estat espanyol que han portat aquest col·lapse constitucional al seu propi estat comencessin per reconèixer els resultats electorals del 21 de desembre i entenguessin que no és un problema sinó una solució permetre al Parlament de Catalunya aplicar aquests resultats i permetre que el govern que surti de la voluntat expressada pels ciutadans i pel Parlament de Catalunya pugui treballar amb normalitat, que pugui nomenar el seu vicepresident, els seus consellers, que pugui fer les polítiques que la gent espera que faci. Això seria el normal. El que no podem fer, vaja, jo mai m'hi resisteixo, és a naturalitzar aquesta, diguem-ne, greu anomalia democràtica en què estem vivint. Això no ho podem naturalitzar. Per tant, esclar que hem de reclamar que es respectin els resultats electorals del 21 de desembre. Fins al darrer minut ho hem de reclamar. Però aleshores es pot viure com una doble realitat. Es pot dir una realitat de vostè que diu el govern espanyol, l'estat espanyol, la judicatura haurien de respectar els resultats electorals i haurien d'actuar així, però la realitat és que no actuen així. I aleshores sembla una mica, no diria un diàleg de sords perquè no estem en les mateixes condicions, però sembla una mica que vostè està a un nivell o a una alçada i ells estan en una altra, viuen en un altre nivell. Vostè demanant-los que respecten i ells dient que vostè el que ha fet és respectar la Constitució. Encara no fa ni 2 dies, perdó, la vicepresidenta del govern espanyol, Soraya Sáenz de Santamaría, deia que vostè havia de tornar per respecte a tota la gent que ja estava en presó, deixar-se empresonar també per quedar o per respectar els seus companys de de govern que ja estaven empresonats. Suposo que el que deu voler la Soraya de Santamaría deu ser exactament allò que ens convé als catalans, suposo. És evident que no és així. Però és que no és només jo que ho dic. Ho ha dit Nacions Unides, que l'estat espanyol hauria de respectar els drets dels candidats i dels candidats a la presidència, en aquest cas del diputat Jordi Sánchez. Ho diu Nacions Unides. Ho diu el món democràtic. Hi ha una violació clara de drets. Què hem de fer davant d'això? Quina és la proposta que ens fa el govern espanyol? Com que aquest govern no canviarà de criteri, com que el govern espanyol té carta blanca per ultrapassar la llei, la seva pròpia Constitució, entre altres coses, i el dret internacional, doncs ens hem de plegar i resignar-nos i, doncs, malgrat que els catalans van votar una altra cosa, n'hem de fer una altra perquè la senyora Soraya de Santamaría ens ho demana. Home, em sembla que no va per aquí, això. Ara, després, ho parlarem una mica més de calma, però, clar, de tota manera, tornem a la mateixa. És a dir, no s'ha de fer el que ells diuen, però l'actual Parlament, la mesa actual del Parlament, els partits que es van presentar, les opcions que es van presentar a eleccions, van partir també d'una certa convicció que actuarien ara sense enfrontar-se a la llei,
sense enfrontar-se a la Constitució. I, per tant, tornem al mateix punt de partida. Pot ser vostè té raó amb tot això que està dient, però ells actuen des d'unes altres conviccions. Perdoni, exactament amb què és enfrontar-se a la Constitució que un dels 135 diputats que forma part del Parlament de Catalunya i que té els seus drets intactes, perquè no té cap condemna, sigui candidat a la presidència de la Generalitat. Exactament en quin punt això és contradictori amb la Constitució espanyola? Perquè diu exactament el contrari, la Constitució. Diu que qualsevol dels 135 diputats pot ser candidat a la presidència. Aleshores, exactament on és el punt contradictori amb la Constitució? Qui ho ha decidit, això? Qui la interpreta és un jutge que ara mateix impedeix que aquest diputat pugui ser investit com a candidat. O sigui, que les Constitucions l'interpreta un jutge penal. Estem donant per bo, això. Les lleis les interpretava un jutge penal. De tota manera, suposa que també... Em fa l'efecte. És el que està passant. Això és el que està passant. El que dic és, hem de donar carta de naturalitat, de normalitat, a que un jutge que no s'ha presentat a les eleccions, un jutge que, evidentment, no és la seva funció, intervenir en el poder legislatiu, el que determini què ha de decidir aquell Parlament, jo crec que aquesta és una línia vermella que no ens hem de deixar passar. Perquè forma part ja no només de la nostra, diguem, del nostre compromís, de la nostra obligació, com a electes per al poble de Catalunya. La gent va votar una cosa. I la gent crec que té dret que se li respecti la seva decisió. Evidentment, la nostra responsabilitat és fer-ho possible, fer-ho fàcil, fer-ho entenedor, però no ens podem desviar d'aquest mandat. I per més que hi hagi un jutge que s'estigui ultrapassant no una, dues, sinó moltes vegades de la seva responsabilitat, del seu àmbit de competència, crec que la nostra resposta no pot ser plegar-nos a la voluntat. Doncs jo crec que ha fet molt bé la mesa del Parlament de plantejar una querella, precisament. D'acord, però en tot cas vostè sap també que les querelles porten el seu temps, poden allargar-se moltíssim. Depèn de qui les presenti i contra qui. Depèn de qui i contra qui. Com ho faria vostè? Perquè els temps per uns són molt ràpids, per altres són molt lents. Cosa que evidencia, efectivament, una vegada més, la anormalitat democràtica en què estem vivint, en què hem de gestionar una realitat que és molt complexa. Però en tot cas un nou procediment, per exemple d'una querella, podria allargar-se, és possible que en alguns casos tot vagi molt ràpid i que en altres tot anarà més lent, podria allargar-se, però el temps serà córrer, per dir-ho així, cap enrere. El temps queda un mes i mentrestant qui té l'última paraula de si, per exemple, el senyor Sánchez ha de ser candidat o no pot ser-ho, si pot anar a ser investit o no pot ser investit, és un jutge que una vegada i una altra diu que no, i que mentre ningú li pugui corregir per dalt, continuarà dient que no, i el temps continua passant. Sí, però això ens obliga primer a defensar la posició, perquè no pot ser que això quedi impune. Per tant, cal respondre, perquè aquest senyor no només va en contra del que ha decidit el poble de Catalunya en unes eleccions organitzades per l'estat espanyol, sinó que va en contra d'unes mesures cautelars que li demanen Nacions Unides. I això és molt seriós. I, per tant, està en el nostre deure de defensar la posició davant d'on sigui, perquè aquest senyor haurà de respondre del que és veritablement un abús. Continuo sense entendre per què dels 135 diputats hi ha diputats de primera i diputats de segona. Per què? On t'ho diu a la Constitució, això? Exactament on? A quin punt de la Constitució ho diu? Diguem-ne que hi ha diputats amb una condició judicial diferent que els altres. N'hi ha que poden acudir presencialment al Parlament i n'hi ha que no ho poden fer sense una ordre del jutge que ho permeta. Molt bé. I això, en la Constitució, en què impedeix que un d'aquests 135 diputats perdi els seus drets com a diputat sense sentència? Sense sentència. Sí, la Constitució no entra en aquests detalls, és evidentment molt més genèrica, però el que sí que està clar és que si hi ha una persona que està en presó preventiva i el jutge que ha d'ordenar-ne o que ha de permetre la seva sortida precisament per ser investit no ho accepta, doncs no ho acceptarà i no el tindrem. I torno a repetir, sap greu una miqueta amb això, ser massa insistent. Però van passant els dies. Sí, van passant els dies i estem veient com l'estat espanyol es nega una vegada i una altra a acceptar el que el Parlament de Catalunya, que és l'òrgan de la sobirania del poble català, reconegut per la Constitució, vol. I això em sembla que, a més de qualificar-ho com a mínima anomalia democràtica molt greu, crec que és un deure, i així interpreto la decisió de la mesa del Parlament també, de defensar-nos. I què es pot fer? Vostè ha parlat abans d'una querella, la mesa del Parlament la va plantejar l'altre dia, immediatament, per cert, l'oposició va parlar de malversació i que tot això podia
tindre altres conseqüències legals i penals, etc. Però què es pot fer? És a dir, si vostè diu això pensant que té tota la raó del món, si diu una cosa que és bastant clara, que la Constitució és genèrica i que, per tant, hi ha gent que l'interpreta com li convé, però el bucle... No, a veure, hem de ser molt ferms, ser molt clars sobre això. Els drets fonamentals s'han d'interpretar sempre a la llum dels tractats internacionals i a la llum del que és el dret internacional i el que són els usos i costums de totes les pràctiques democràtiques. No hi ha enlloc dit que hi ha diputats de primera i diputats de segona. No hi és. Enlloc. Ni al reglament, ni a l'Estatut, ni a la Constitució. Hem de ser seriosos sobre això. Els 135 diputats al Parlament tenen tot el dret del món a ser escollits presidents. I no hi ha enlloc una norma que digui que no és així, això. Si un diputat és condemnat amb sentència ferma, aleshores té unes conseqüències sobre la seva condició pública. Però mentre això no sigui així, els 135 diputats tenen el dret a ser investits presidents. I no hi pot haver diputats de primera i diputats de segona. Estem dient això. És clar que som conscients de la realitat de què vol portar-nos l'estat espanyol. L'estat espanyol li interessaria que anéssim a eleccions, segurament, per veure si ens barallem, si evidenciem divisió i si no som capaços de fer governs. Clar que li interessa a l'estat espanyol, o una part de l'estat espanyol li pot interessar, i evidentment que a nosaltres no ens interessa aquest escenari. Som perfectament conscients de la responsabilitat, de les responsabilitats que tenim, perquè en tenim no només una, en tenim moltes. Això que vostè ha dit en públic, que també un d'aquests dies, no sé si a través d'un tuit, que l'estat espanyol el que vol les eleccions, quan parles amb gent pròxima al govern espanyol, evidentment, quan parles a un altre nivell, insisteixen que no, i avui mateix el delegat d'aquest govern a Catalunya, el senyor Enric Millo, ha dit que això no era veritat, que el que voldria el seu govern seria un govern a Catalunya i un president investit i no anar a eleccions. O sigui, el govern que menteix sobre la violència policial, el govern que menteix sobre els màsters i els títols universitaris dels seus membres, és el govern que ara diu la veritat quan expressa que no, la seva intenció és que no hi hagi eleccions a Catalunya. No fem riure. A més, jo he parlat de l'estat espanyol, no li he parlat del govern. Jo m'he referit a l'estat espanyol. Perquè el que hi ha aquí és un corrent de l'Estat per intentar evitar que els catalans fem possible allò que volem a través de les urnes. I va més enllà del govern. Per tant, pot haver-hi perfectament un interès en què portem la situació a un punt que no hi hagi més remei que eleccions. I la nostra voluntat i els nostres esforços estan a evitar-ho, però evitar-ho sent fidels al que la gent va votar el 21 de desembre i el que va votar l'1 d'octubre. Em sap greu insistir-li perquè després tinc un moment en què voldria que entrarem això amb una mica més de calma i que parlarem de nous i parlarem d'altres possibilitats o de mantindre aquestes possibilitats. I aquest era un primer bloc en el qual no volia estendre'm. El que passa és que al final, encara en això i encara en aquest punt, després, i potser és una ucrania, ara li ho han preguntat, ho he llegit diverses vegades, però situats en aquest punt i després dels mesos que han passat, si li digueren ara vostè si poguera prendre la decisió que no va prendre en el seu moment, l'endemà mateix del referèndum, convocar unes eleccions perquè no s'havia pogut fer amb les garanties que calia, ara canviaria d'opinió i convocaria eleccions en aquell moment? Després va tindre una altra oportunitat i tampoc ho va fer, però en aquell moment mateix creu que es va equivocar? Jo vaig intentar fer eleccions, vaig intentar proposar eleccions abans del 27 i no va haver-hi pas cap, diguem-ne, cap de les garanties que jo havia demanat sobre la taula que justifiquessin que es anés a eleccions. Si les hagués convocat abans d'això, jo m'hauria quedat sol al govern, completament sol, i probablement amb una bona part de la societat. Jo vaig intentar plantejar eleccions en un moment que em va semblar que podien ser un element de desescalament si es donaven unes condicions que permetrien que aquelles eleccions fossin celebrades amb normalitat. Òbviament, que volia dir no poden haver-hi presos polítics, és una aberració, no pot haver-hi 15.000 policies intimidant amb aquell clam del a por ellos contra gent pacífica, no pot haver-hi intervenció de les finances de la Generalitat si volem que hi hagi eleccions en condicions. Això no es va produir. I, per tant, des d'aquest punt de vista, no és un error. L'error hauria estat d'haver demanat aquestes condicions, aquestes garanties, i que havent-se garantit no les hagués convocat. Aleshores, hauria estat un error. Creu vostè aquells que diuen que si s'haguera convocat en aquell moment
o uns quants dies després, quan vostè va intentar-ho, el govern de l'Estat i el Senat no hauria aprovat, el govern de l'Estat hauria retirat l'aplicació del 155? No ho crec, de cap de les maneres, perquè jo els vaig demanar. Aquí cal que hi hagi un espai per al diàleg. Jo vaig fer-ho el dia 10 d'octubre. La voluntat de diàleg del govern espanyol va quedar perfectament descrita al cap de poques setmanes, de pocs dies. Ha parlat en algun moment en tot aquest procés tan llarg personalment amb Mariano Rajoy o sempre ho va fer a través d'intermediaris? Sempre a través d'intermediaris. Mai va parlar personalment amb ell? Va haver una possibilitat de fer-ho. Jo vaig accedir, el ministre del Partit Popular va, a través d'una persona, va dir que si jo estava disposat a parlar amb el president Rajoy, que ell ho facilitaria. Jo vaig dir automàticament que sí, que tenia molt d'interès a parlar-hi, i la resposta al cap de pocs minuts va ser que l'altre no volia. Em permet una pregunta una mica ingènua. Vostès tenien el mòbil dels dos. Després de l'atemptat de les Rambles a l'estiu es van intercanviar els mòbils. Vam llegir una de les cròniques que se van publicar en aquell moment. Per tant, vostè en qualsevol moment, ja que li agraden els WhatsApps i li agrada tot això, podia haver-li enviat president, hem de parlar, a veure què deia ell personalment. Creiem, si un ministre del govern Rajoy a mi me fa arribar aquest missatge, a mi em sembla que és una font autoritzada i és un canal correcte. I la resposta meva, que també té testimonis, crec que és un canal correcte a través del ministre. Per tant, entenc que aquí no ha d'haver-hi cap dubte sobre les intencions de l'un i de l'altre. De l'un i de l'altre. La meva proposta va ser clara, sí a parlar. La resposta d'ell va ser no a parlar. En tot cas... No hi ha opinió possible, que és un fet. En tot cas, el manteniment en presó dels consellers que ja hi havien entrat no depenia... En aquell moment hi havia els Jordis a la presó. Sí, però no depenia del govern de l'Estat. Que els dos Jordis sortiren no depenia del govern de l'Estat, depenia del jutge. Això sí que funciona així. Però els fiscals obeeixen les directrius dels governs. Em sembla que això és bastant evident. És bastant evident quina és la situació de dependència de la Fiscalia en tota aquesta operació del govern. De fet, no m'invento res. La senyora Soraya Sáenz de Santa Maria es va vantar, ella, d'haver decapitat, va dir aquest terme, decapitat i liquidat, el moviment independentista, i que això ho havia aconseguit el senyor Rajoy. Són paraules... Doncs, per tant, el que va dir aquesta senyora, si és capaç de decapitar, deu ser capaç de poder tornar a posar el cap en el seu lloc, no? Però vostè que sap que això moltes vegades són declaracions polítiques d'una certa arrogància que no se correspon a la realitat. L'altre dia, i li comente per això... Hem de ser indulgents, per tant. Quan ells cometen excessos hem de ser indulgents, els hem d'entendre... No volia dir això. En canvi, quan el Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez estaven demanant a la gent calma, hem d'entendre que no, que volien incitar la violència. Estem dient això? No, estem dient que, per exemple, l'altre dia el fiscal general de l'Estat va demanar la llibertat d'un exconseller, Joaquim Forn, i el jutge no la va concedir i va atendre a lo que li requeria l'acusació particular. Per tant, no deu funcionar això també. En quin moment processal era un, en quin moment processal estava mal en aquell moment? En aquell moment jo estava parlant d'unes condicions que perfectament eren assumibles per als aparells de l'Estat. Entre altres coses, acusar o no a Jordi Sánchez i a Jordi Cuixart. Entre altres coses, mantenir o no 15.000 policies i els seus 90 milions d'euros que han costat per amedrentar a la gent catalana. Això depenia directament del govern de l'Estat. Intervenir les finances de la Generalitat depenia i depèn del govern de l'Estat. Tant em sembla que estaven plantejant coses que mai ningú em va dir són implantejables. Senzillament no hi va haver-hi cap possibilitat de parlar-ne, perquè en aquestes condicions, insisteixo, sí que hauríem hagut de convocar eleccions, perquè la manera com van plantejar el 155 clarament al marge de la Constitució, clarament, d'una manera molt abusiva, ens obligava a mantenir al màxim la posició dintre del govern. Per tant, a intentar evitar al màxim els efectes devastadors que es representava un 155 il·legal, un 155 anticonstitucional, però que ocupava, que es comportava com un decret d'ocupació de les institucions catalanes. No sé si és demanar-li a vostè que especule, però per què Mariano Rajoy no es va decidir a fer-ho? Pensa vostè que realment el que volien era aplicar el 155 o va tindre en algun moment reticències o por davant del que podia dir una part important de l'opinió pública espanyola? És que no ho sé, segurament té a veure amb el mateix que li he fet jo abans, perquè no estem parlant només del govern de l'Estat, estem parlant de l'Estat, en el seu conjunt. El paper del rei, el paper de la judicatura, el paper de grans empreses, el paper de grans mitjans i grups de comunicació, estem parlant d'això, no només del govern, estem parlant de moltes coses d'aquestes. L'exèrcit també? Creu que en algun moment han intervingut en tota aquesta història
per marcar punts o per marcar línies roges? A vegades hi ha preguntes que són una mica ingènues, perquè en la història d'Espanya l'exèrcit sempre hi ha sigut. Poder ser la primera vegada que no hi és, poder sí. Canviem una miqueta d'àmbit, ens anem a un altre. Vostè va passar un parell de dies a Finlàndia, va fer allà una conferència, un parell d'intervencions, etc, i després va passar el que ha passat i el que ens ha portat, el que l'ha portat a vostè a Berlín. Hi ha molta gent que diu podia haver agafat un avió directament de Finlàndia a Barcelona i no haver agafat un cotxe amb el risc... A Barcelona, perdó. A Barcelona és el que segurament li agradaria a vostè. Hi ha molta altra gent. Una vegada més a Brussel·les. I, en canvi, va agafar un cotxe i alguna gent ha vist en això, mire que se n'ha parlat, una jugada que vostè pretenia que l'agafaren. Per què va agafar un cotxe i no va intentar anar en avió a Brussel·les? Perquè el més normal, després de que s'hagués dictat un euroordre, és que jo pogués anar-me a defensar a Bèlgica, que és on jo ja tinc els advocats, on hi ha tots els textos traduïts al neerlandès de tota la causa, on ja hi ha un coneixement i on tinc recursos per, diguem-ne, defensar la meva posició. Això és el més normal. Si jo hagués anat a un aeroport, evidentment, doncs, hauria estat arrestat en aquell mateix aeroport. I la meva intenció era no complicar cap altre país, sinó mantenir la defensa del meu cas allà on ja havia començat. Però agafant un cotxe i creuant un bon tros d'Europa, també vostè posava en risc, per dir-ho així, alguns altres països, en aquest cas concret Alemanya. Sí, és un risc que havia de córrer. És un risc que havia de córrer, naturalment. Vostè que tenia un localitzador en el cotxe? Bé, no està clar si el tenia en aquesta ocasió. Jo sí que vam descobrir, dos geolocalitzadors, dos cotxes que fèiem servir a Bèlgica, ja unes setmanes abans, això en vam donar denúncia a la policia belga, que ho està investigant, dos paquets enganxats. Ho dic per tota aquella gent que frivolitza el tema de la seguretat i que creu que els consellers, quan van a declarar, han d'anar sense protecció, etc. Hem de veure exactament les investigacions on te condueixen, tant d'aquells localitzadors com de l'operació, diguem-ne, extralegal que hagin pogut cometre en altres països. Però, per tant, sabia que el podien... Tenia bastant... No, la veritat és que no, perquè, en tot cas, no vull entrar en detalls, però segur que una part del trajecte segur que era impossible que estigués geolocalitzat. Però, en qualsevol cas, el risc hi era. La meva intenció era intentar arribar a Brussel·les, intentar arribar a Bèlgica i fer com l'altra vegada, que és presentar-me davant de la justícia belga i intentar no complicar cap altre país. Ha estat així i hem de gestionar la realitat, però aquí no hi havia cap disseny previ de dir no, és que jo el que vull és que em detenguin a Alemanya. Acompanyaven dos Mossos, que es va saber precisament perquè després, quan van arribar a Barcelona, ells sí, els van cridar a declarar. Té de vegades la sensació que posa en risc també altres persones, altres funcionaris. Com es porta això, president? La gent que està amb mi no està fent cap servei oficial. Són persones particulars. I malgrat tot, que són voluntaris. I molta gent, bona gent, que col·labora per al sosteniment del que és el concepte de la República i del que és el manteniment de l'1 d'octubre i el manteniment del 27 d'octubre i la defensa del 21 de desembre amb més dignitat. I es juguen la feina. Jo tinc un gran respecte per tota aquesta gent i els hi dec segurament la vida i els hi dec moltes coses i per tant mai els podré compensar prou el que ells fan per garantir la meva seguretat en unes condicions molt difícils personals per ells, sent assenyalats ignominiosament per altres cossos policials. Amb una vergonya, hauria de fer vergonya als professionals d'assenyalar una gent que són decent i una gent que són veritablement exemples d'actitud de servei. Jo hauria de tenir protecció, no només jo, tots els membres del govern. I no en tenim. Les autoritats alemanyes o les autoritats flamenques no li van proporcionar aquesta protecció? Jo no l'he demanat. I per què? Jo no l'he demanat. Perquè em sembla que això és un deure de les autoritats espanyoles. Bueno, elles li porten un altre tipus de protecció. Ho sé. Però jo soc president de la Generalitat i és un càrrec que està exposat. El que no té sentit és que ens deixin a la intempèrie. I el que no té sentit és que, a més, no només ens deixin a la intempèrie, sinó que utilitzin recursos pagats per tots per intentar perjudicar-nos la vida.
Però, president... I espero que algun dia se sàpiga exactament qui ha fet què en tota aquesta operació. President, em permet la contradicció, però vostè ara no és president de la Generalitat, es va presentar a unes eleccions, i això vol dir que, en certa manera, renunciava a aquell càrrec, encara que se'n consideri president legítim perquè se van convocar com es van convocar, però vostè es va presentar a unes eleccions i ara com ara, per tant, és el candidat d'una llista política que pot ser investit i, per tant, ells poden dir que vostè no necessita aquesta protecció oficial espanyola. A mi el Parlament de Catalunya no m'ha retirat la confiança, de fet me l'ha ratificat. Però en qualsevol cas, imaginem que jo fos expresident. No tenen protecció els expresidents? Sí, en tenen. I això ho diu la llei de la presidència, sí o no? Sí. Està complint el govern espanyol amb la llei de la presidència? En aquest cas concret, no. No. Evidentment. I què els hi passa als que no compleixen la llei a l'estat espanyol? Doncs depèn. Si ets espanyol i ets del govern espanyol no et passa res. És més, pots jugar amb els diners públics per perjudicar la vida d'una persona. Ara, si ets català, no se t'ocorri tenir la careta d'en Jordi Cuixart a casa teva perquè seràs acusat de terrorisme. Això és el que està passant a l'estat espanyol. Això ho hem de naturalitzar? Creu que això ho hem de naturalitzar? Que ens hi hem d'acostumar a això? Jo dic que no. Hi ha molta gent que també creu que no, evidentment. Va passar uns quants dies a la presó de Nou Münster allà i, hem llegit una entrevista molt completa del director d'un diari, una entrevista, unes impressions, perquè va acompanyar un grup de persones a aquella presó, on parlen de com vivia vostè en aquells dies i de les cartes que rebia. Com es poden rebre tantes cartes en pocs dies i que de sobte, per dir-ho així, tot revoluciona tant, però tant en tan poc de temps? 500 cartes, que jo deia, mare de Déu, i que vostè va acabar un bolígraf, va demanar una màquina d'escriure, etc. Tanta gent li va escriure? Sí. Des del primer moment. De fet, la primera carta que rebo és d'un intern mateix, una postal, amb una bandera estelada. D'un intern que era estranger, no recordo si era alemany o era d'una altra nacionalitat, i va voler donar la benvinguda, però va començar a rebre moltíssimes que de fet encara n'arriben i me'ls estan enviant cap aquí, perquè intento respondre tot el que puc, però en aquell moment respondre-les a mà, perquè només podia respondre-les a mà, perquè em feia molt de mal la mà i un s'adona que ha perdut l'hàbit d'escriure a mà, a part d'això no tenia el temps material de respondre tots, però era com un immens raig de llum que arribava cada dia a la cel·la. Suposa que això deu reconfortar en moments tan durs. Suposa que això deu reconfortar també a la gent que està en la presó en aquests moments. Sí, molt. I per tant, si algun consell puc donar a la gent que m'està escoltant és que a la gent que és a la presó els hi enviï aquests rajos de llum perquè són molt valorats, molt. Fan molt de servei, animen molt, ajuden també a tenir una mica la perspectiva i veus la immensitat de la bona gent que hi ha arreu del món. Jo rebia cartes de gent d'arreu del món, no només de Catalunya. El va sorprendre dins de la presó quan va saber la decisió que havia pres la justícia alemanya de no considerar el delicte de rebel·lió tal com demanava el jutge Pablo Llarenas? No em va sorprendre perquè era la nostra posició, però em va sorprendre la rapidesa. Jo estava mentalitzat per estar-hi, no sé... Més dies. I sí, em va sorprendre, diguem-ne, en aquest sentit, però nosaltres defensem la posició que hem defensat des del primer moment. Però el podrien extradir per malversació. La justícia espanyola insisteix en que encara hi ha aquest càrrec i, per tant, tot això està pendent. Com pot acabar això? Té alguna idea? El seu advocat li diu... Hem de deixar que la justícia alemanya faci la seva feina, que els advocats facin la seva feina i jo he de continuar fent la meva. La meva és ser política, no és fer d'advocat defensor ni de fer de jutge. Però si l'extradiren per malversació, entraríem en un punt d'inflexió molt diferent a tot el que ha viscut vostè fins ara. Efectivament, sí, efectivament. Un altre punt d'inflexió més, un altre punt que evidenciaria la gravetat d'aquest conflicte, d'aquesta situació. I seria un altre element més d'allunyament de les solucions. Si reclamem la sortida dels presos de les presons, és perquè entenem que mentre hi hagi presos polítics és molt complicada la solució. I el que volem és precisament que no hi hagi ningú. No només un que està a l'exili o a l'exterior, ningú. Perquè és imprescindible crear condicions de normalitat perquè hi hagi represa de la normalitat política. En presos polítics no hi ha normalitat, no hi és, no hi pot ser-hi. Té una idea més o menys aproximada del que podria tardar la justícia alemanya a decidir el seu cas, perquè hi havia un límit d'unes quantes setmanes, no sé, un parell...
No. Per tant, està improvisant en aquests moments. Sí, no, jo he d'adaptar-me sempre a les circumstàncies que ho he fet. De fet, des de fa molt de temps. S'adapta bé a les circumstàncies? Li costa? Al final, una persona s'acostuma a viure d'aquesta manera, i si em permet l'expressió, tan bèstia? Adaptar-se sí, acostumar-se no. Adaptar-se sí, acostumar-se no. No es pot acostumar un a aquesta gravíssima situació. Però adaptar-se no és més remei que fer-ho i fer-ho el més aviat possible, perquè has de continuar treballant. No pots quedar col·lapsat per la situació i atrapat per les circumstàncies. Tu has de continuar treballant i has de sempre tenir molt clar què hi fas aquí, per què hi ets, què estàs defensant. Ara acostumar-me és tot l'últim que hem de fer, acostumar-nos, perquè és naturalitzar. Seria resignar-se en tot cas, acostumar-se. Adaptar-nos, sí, ens hem d'adaptar. I hem d'adaptar el terreny sempre. No pots tardar ni un minut a adaptar-te, si pots. Quan el Carles Puigdemont ara es mira cada dia a l'espill, al mirall, i veu una figura allà, es reconeix com era ell abans, fa un any? O a vostè li han passat tantes coses que l'han canviat? Que parla físicament? Físicament em sembla que més o menys està igual. Sí, no ho sé. És clar que em reconec. Em reconec no amb el que era fa un any, amb el que era fa molts anys. Continuo veient aquella mateixa persona. De fet, m'emmirallo poc, els miralls, però aquests dies de moltes hores de solitud... Tot això l'ha canviat o tot això... No, intento que no. Jo almenys potser m'ha fet més resilient encara del que ja no era, que me'n considerava força. Potser encara m'ho ha fet més de resilient, però no ha canviat res substancial de la meva manera d'entendre les coses. Al contrari, potser davant de tanta injustícia, aquelles conviccions que tenies ja i que són fundacionals et queden molt més reforçades encara. Li vaig preguntar en aquella entrevista com a candidat de Junts per Catalunya el 16 de desembre, però li torno a preguntar ara, perquè evidentment van passant coses i moltes vegades són cada vegada més greus. Se'n recorda vostè el dia que el president Mas el va cridar i li va dir vols acceptar la investidura, vols acceptar el càrrec? Es va equivocar o no es va equivocar? Qui? El president Mas o jo? El president Mas li ho hauria de preguntar a ell. Vostè es va equivocar o no es va equivocar amb aquella decisió? No, continuo responent el mateix. Jo estava fent política. Era el president de l'Associació Catalana de Municipis per la Independència. He estat tota la vida defensant la independència de Catalunya. Quan el president del teu govern et diu escolta, tens aquesta possibilitat, només podia acceptar o plegar de la política. Però també és veritat que vostè després i moltíssima altra gent han dit que no s'esperaven les reaccions que hi ha hagut, les mesures que hi ha hagut, les accions que hi ha hagut contra vostès. Ningú té una bola de vidre quan li proposen un càrrec o una responsabilitat d'aquesta. L'únic que pot fer és, amb les seves conviccions i amb la seva actitud, gestionar al màxim de bé aquella responsabilitat, afrontant totes les circumstàncies imprevistes que sabíem que serien de transcendència, que hi hauria en aquell recorregut. Però més enllà d'això ningú tenia una bola de vidre per saber que l'estat espanyol es comportaria d'una manera tan autoritària i, diguem-ne, tan regressiva des del punt de vista democràtic. Quan vostè, a diferència d'altres membres del seu govern, va decidir exiliar-se a Brussel·les, vostè ha comentat que volia internacionalitzar, per dir-ho així, tot el que estava passant, que volia explicar al món, estar en un lloc on vostè poguera explicar-se. Ho ha aconseguit, i li ho dic perquè fa l'efecte que tot el procés, allò que vostès volien en aquell moment internacionalment no va acabar de quallar i no va funcionar gaire, pel que hem vist després, i en canvi ara sembla que sí. Ara sembla que o bé és que mitjans de comunicació han tornat, han vist el que ha passat i han centrat l'atenció, o governs, o el que siga. O fins i tot que vostè ara està parlant amb més gent. Està parlant amb més gent important de governs o d'institucions europees sobre la seva situació i sobre el que està passant a Catalunya? Jo parlo amb molta gent, detecto molt d'interès també a parlar amb mi. Jo de fet, tinc invitacions per continuar anant a països i algunes invitacions són oficials per explicar el que està passant i crec que és un senyal d'interès evident pel que està passant a Catalunya i per tant tenim molta feina a fer a l'exterior, el que en diem l'espai lliure, som uns quants que estem en aquesta teixidor, no estic sol. Però no concreta. Ha parlat amb més gent important? El que abans tenim dificultats, ara són més facilitats? Doncs segurament hi ha més facilitats ara que fa uns mesos, sí. Vostè és un problema per Angela Merkel o, en definitiva, és una prova més per constatar la resistència o
o l'eficàcia de les institucions alemanyes i del sistema? Jo no vull ser cap problema per ningú, i a més tinc un respecte a tots els països on he anat. Quan m'han preguntat per la situació política de cada país, jo tinc un respecte escrupolós per la situació política de cada país, per tothom. I naturalment ara, que sí que Alemanya, doncs especialment per Alemanya. Jo no vull ser un problema per ningú. El que sí que és evident, i jo ho reclamo, és que les institucions europees se n'adonin que més de 2 milions de ciutadans europeus avui dia estan titllats de donar suport a una idea criminal. Que avui hi ha hagut a Barcelona una demostració massiva, un altre cop i pacífica, d'un poble que demana poder ser escoltat, poder votar, poder decidir. Un poble que avui demana la llibertat dels presos polítics, perquè considera que, òbviament, no hi han de ser a la presó. Temps enrere demanava la independència, demanar el dret a decidir. Crec que ens hem merescut, ens hem guanyat el dret a ser escoltats. Demanem això. Això no pot ser mai un problema a Europa. Això, fins i tot ho dic amb tota convicció, Europa hauria estat contenta de tenir aquesta mena de ciutadania, que hi hagi una part dels seus ciutadans amb aquest compromís democràtic i pacífic, que li està adreçant de manera democràtica, de manera absolutament pacífica, voluntat de participar democràticament en la millora de la seva societat. I això crec que no és un problema per ningú, això és una oportunitat. Per tant, no vull ser cap problema ni crec haver-ho de ser, vaja. Perdona la insistència i la indiscreció, però el govern espanyol sí que parla amb el govern alemany i ho diuen. Vostè ha tingut l'oportunitat de parlar amb membres del govern alemany o en la mateixa... No, jo no he tingut l'oportunitat, tampoc ho he demanat. I, a veure, siguem francs, ells tampoc no parlarien. Que és normal que els governs parlin entre ells. Espanya i Alemanya són socis, és normal. I a veure, Alemanya és un país fonamental pel funcionament de la Unió Europea. Per tant, és normal que els països parlin entre ells. Només faltaria, i no ho han de deixar de fer. L'única cosa que espero, i crec que això es produeix, és que allò que està passant a Catalunya, una part de la narrativa també la tenim els catalans. I que potser, si només la llegeixen a partir del que explica el senyor Rajoy, segurament ara s'adonen que el retrat no és lluny de ser complet. Hem de fer una petita pausa, però abans només una petita pregunta. Em diuen que la gent, els mitjans de comunicació i la societat en general, encara que això és un terme molt complex, a Alemanya veuen amb més simpatia el que ha passat a Catalunya i les posicions que vostè representa que no el seu govern o una part de les seues institucions. No ho sé dir, això, perquè no tinc elements per dir-ho. No sé el que pensa formalment o internament el seu govern, no tinc eines per calibrar, efectivament, si són percepcions, si són... I la gent, els mitjans de comunicació, tot allò que vostè ha vist aquests dies aquí? La gent és extremadament amable, amb mi, molt amable. I, a més, segurament, del rànquing de cartes que he rebut el segon país és Alemanya. Gent alemanya, que m'ha dit unes cartes emocionants. La societat alemanya és una societat molt, molt compromesa amb valors democràtics, molt. Per això també se sent molt ferida quan algú banalitza la seva actitud i es confon injustament. L'acollida fins i tot de gent que no participa de la idea de la independència, però l'interès, el respecte, l'acollida, la fraternitat que he trobat aquí realment és emocionant i la vull agrair. President, ara sí, anem a publicitat, però només és un petit tall i tornem d'aquí 2 o 3 minutets. Tornem una vegada més amb tots vostès en l'entrevista Carles Puigdemont. President, vostè em fa l'efecte que quan li he parlat sobre el govern, sobre la necessitat que expressa molta gent de ser ràpids en tot això i de finalment evitar la intervenció del 155 amb un executiu que pugui anar treballant, etc., el veig una mica reticent a acceptar tantes presses. Però el cas és que a la seva llista electoral ho han intentat primer amb Jordi Turull, ara amb Jordi Sánchez, també vostè una mica pel mig, i van passant els candidats i van passant les setmanes i, a més, ara ja amb una data fixada per convocar de nou eleccions, automàticament, i és normal que molta gent estigui neguitosa amb això. És normal, i nosaltres, evidentment, ens hi dediquem a fons. Algunes reflexions al respecte.
La primera, tenim encara un temps que no el podem desaprofitar per intentar conciliar aquestes dues responsabilitats que tenim. La més important és allò que vol la gent de Catalunya. Això és molt important. L'altra, naturalment, fer govern. I fer un govern que respongui a aquesta voluntat, no la voluntat del senyor Llarena, que respongui a la voluntat de la gent. Això queda clar. I tenim temps per fer-ho. Tenim temps. És més, ho farem. Ho farem sempre i quan l'estat espanyol no acabi de treure's la careta i demostri que, efectivament, l'única agenda que té és que, com que no li van agradar els resultats del 21 de desembre, a veure si en pot tenir uns altres, perquè ells sí que tenen experiència en repetir eleccions. Ho dic per tota aquella gent que dramatitza tant, sobretot els partits unionistes, no? Espanya va fer dues eleccions, dues, i va estar un any sense pressupost. Però tenia un govern en funcions i el que es queixen ara molts funcionaris, per exemple, li dic jo, i molta gent de la Generalitat, és precisament que ara no hi ha govern i que el nivell de precarietat, fragilitat i fins i tot de desconcert va pujant cada dia a mesura que això no se soluciona. En soc conscient d'això i, per tant, una de les primeres feines que haurà de fer el govern serà un govern que prengui un pla de xoc de reconducció dels efectes del 155. Això és irrenunciable, perquè s'ha perdut temps, s'han perdut diners, s'han perdut oportunitats i ens hem de posar al dia. Per això té una explicació molt clara. Vol dir que hi ha hagut un govern, que és el que té 4 diputats al Parlament de Catalunya i governa Catalunya, que ha fet mal al nostre país. I això s'ha d'explicar. I s'ha de revertir tot això, per tornar a la normalitat i poder continuar la construcció del nostre país. Això és el que estem intentant fer. El govern espanyol no vol això. Aquells que volen eleccions, si no volen eleccions, volen una altra cosa. Volen un govern de genolls. I això no els hi podem donar. Això és evident, no ho ha votat la gent. És que la gent, si féssim això, la gent ens censuraria. La moció de censura seria de la gent. No seria del Parlament, seria de la gent. Per tant, aquest equilibri és el que hem de buscar. I tenim un temps preciós que no el podem malbaratar i que, evidentment, el fem servir per arribar a la solució que ens permeti no apurar fins al darrer moment per tenir un govern que respongui el 21 de desembre, però que no sigui... Un govern presidit per Jordi Sánchez o per Jordi Turull no seria un govern de genoll. Un govern presidit per un altre candidat de Junts per Catalunya... Hi ha un altre element que ha emergit d'ençà de la darrera interlocutòria del jutge Llarena. Si la llegeixen bé, els telespectadors, veuran que fa encara un pas més. Que el que diu és que no pot ser el senyor Jordi Sánchez, i ve a dir que el senyor Turull és a la presó perquè ho va intentar ser, perquè comparteixen la visió d'un projecte que és el que representa Junts per Catalunya, que té intencionalitats criminals. Això ho diu. Ens està dient que els 34 diputats de Junts per Catalunya, tots, que evidentment defensarem el mateix programa que defensaria el senyor Jordi Sánchez o el senyor Jordi Turull, tots són també sospitosos o candidats potencials a entrar a la presó, crec que això tenim el dret a que s'aclareixi. Perquè no podria ser que anéssim passant candidats. Però un jutge, perdona, al final també hi ha alguna limitació. Ah, sí? Sí, li explique. Home, d'entrada, ell no pot processar gent que no li han donat motius per fer-ho. Ah, no? Sembla que no. S'està processant una noia per a la Tamara de terrorisme. Vostè pensa que si ara Junts per Catalunya... No tenen límits, per favor. Però vostè pensa que si Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, la CUP o qui fora, ara en seguida en parlem, proposaren un altre candidat, aquest candidat immediatament estaria en perill perquè podrien desencadenar-se accions judicials contra ell? Fins ara ha passat això. No és que ho estic... Però és gent que... A veure. Jo no estic especulant. Estic descrivint la realitat. Què ha passat amb els candidats que hem proposat fins ara? Què ha passat? Ha passat exactament això que diu que podria que sí que passés. No, és que ha passat. Per tant, molt bé. Un candidat era president de l'Assemblea i un altre candidat amb una sèrie de càrrecs contra ell i un altre candidat havia estat conseller en aquells moments i, per tant... O sigui, en quina llei diu que en funció del teu currículum tu no pots ser candidat o no pots ser elegible? No. Això és una arbitrarietat absoluta. Pot ser, però jo el que dic és que un candidat... Sí, però, escolta, avui hi ha hagut una manifestació impressionant a Barcelona. I la gent hi és. I la gent el 21 de desembre va sortir contra pors i amenaces a votar.
I no ho podem perdre de vista, això, perquè la gent es mobilitza d'una manera tan admirable que fa que hem de tenir molta confiança en aquest país. I demano confiança en els que tenim la responsabilitat de desencallar aquesta situació, que nosaltres som una part, i l'altra part no hi podem confiar gens, que és l'estat espanyol. I hem de jugar amb això. Però sobretot no perdem la confiança. Però concretem, ara segurament encara l'incomodaré una mica més amb la insistència, però concretem. Si el jutge Llarena no deixa que el diputat Jordi Sánchez pugui ser investit president de la Generalitat i no ho deixa, i s'acosta el dia en què podria haver-hi altres eleccions, vostès proposaran un altre candidat? Ara posem-nos en uns fets que semblen bastant probables. Si nosaltres hem dit que la nostra opció és no anar a eleccions, la nostra obligació és, naturalment, buscar les fórmules perquè no hi hagi eleccions. Les fórmules vol dir les persones. Haurà de ser un altre candidat. Bueno, el candidat, que el reglament, que la llei de la presidència i que la Constitució permeti la seva investidura. Encara ningú no ens ha justificat perquè cap dels 135 diputats no pot ser elegit. És que hi posem molt de punteta sobre això. És que això és un frau democràtic. És un veritable cop d'estat. On s'és vist que un dels 135 diputats, perquè, com que va ser president de l'Assemblea o perquè va ser ministre o conseller, ara no pot ser. Però on s'és vist això? Com ho podem acceptar? Home, perquè ja estaven processats. I, exactament, això els fa inelegibles com a diputats? El criteri del jutge instructor de la causa, sí. Per tant, escolti'm, senyor, acabem per al final, dient, senyor Arena, qui vol que posem de president? En faria més havia, no? Si fem cas al que està dient vostè, segurament ell no voldria cap de la llista, però en la llista segurament podria haver-hi gent que sí. Potser igual ens proposa, troba una solució i proposa algun dels 135 diputats que li agrada molt i potser seria bo conèixer l'opinió dels 136 diputats del Parlament que mana més que els 135 restants. Tal, puc deduir del que m'ha dit que vostès triaran una solució abans de veure's abocats a eleccions. O això també es contempla? En algun moment vostè ha contemplat? Nosaltres no volem eleccions. D'acord. Però és ingenu pensar que hi ha risc zero d'eleccions. Això és ingenu, perquè hi ha una altra part aquí que juga, que és l'estat espanyol. Per tant, com que juga, i no juga sempre amb les cartes netes, hem de contemplar la possibilitat que hi hagi un interès a que ens aboquin a eleccions. Però nosaltres no treballem amb aquest pla i no ens agrada l'escenari d'eleccions. No ens agrada. Ja les hem fetes, les eleccions. Les hem guanyat, caram. M'agradaria, per aclarir-me, que en concret ara, si no és possible investidura Jordi Sánchez, vostès proposaran un altre candidat. Si no és possible en Jordi Sánchez, hem de proposar un altre candidat. I aleshores, a partir d'aquí, li explique, perquè vostè també ho sap, els 4 diputats de la CUP diuen que només el votaran de la llista de Junts per Catalunya, només el votarien a vostè. I, per tant, el joc d'aritmètiques parlamentàries es porta una altra possibilitat, o dues possibilitats. Una, que vostè i l'exconseller Comín renuncien al seu acte de diputat, o que una altra opció política pugui prestar a través d'abstenció o de vots a favor, o no entra en tot això. A veure, és que ho trobo bastant delirant. O sigui, ens hem presentat unes eleccions. Tenim majoria per escollir, des d'escollir-me a mi de president fins a escollir el senyor Jordi Turull de president. Sí, però el senyor Jordi Turull va anar a una sessió d'investidura i no el van votar. Perquè no van deixar que els diputats que tenim dret poguessin votar. Però això no ha canviat. Ara podem... Això ha canviat. Jo puc votar. Ara ja pot votar? Jo ja he votat, de fet. Haurà votat perquè estava en presó preventiva? La situació no ha canviat. La situació no ha canviat, perquè jo no puc sortir de Berlín. Jo no puc sortir. Per tant, jo no puc anar allà. I el senyor Comín no pot deixar Bèlgica. Per tant, la mesa del Parlament podria tornar a acceptar els seus vots com a... Home, hauria d'acceptar-la. D'acord. S'hauria d'acceptar, més faltaria. Per tant, en principi no caldria un altre... Però, a veure... Amb l'extensió de la CUP ja n'hi hauria prou. Tenim el dia 22 de maig. Aquest és la deadline. No caldrà apurar fins al final. Ara, deixem treballar una mica de confiança, sisplau. Tenim temps per trobar solucions que, d'una banda, per mi és sagrat això, respectin el mandat de la gent. Totes les solucions que no respectin això no són solucions. I per l'altra, òbviament, que evitin eleccions. I aquí els diputats estan fent bona feina, estan reformant la llei de la presidència per alguna raó, i això ha de donar resultats, i s'han de buscar quins mecanismes tenim per mantenir-nos fidels a allò que la gent va votar el 21 de desembre. I no passa perquè el senyor Comín o jo haguem de renunciar a les nostres actes. Sap que al final la fórmula que acabarà havent-hi, si vostè no s'ha investit president de la Generalitat, és una Generalitat dual.
És a dir, per un costat hi haurà un govern que haurà de complir la llei que li imposa el marc espanyol per poder continuar endavant sense els problemes gravíssims, distorsions que hi ha hagut fins ara, i per un altre costat hi haurà una instància que vostès han acordat denominar Consell de la República. Què és això del Consell de la República? Consell per la República. El Consell per la República. Tindria moltes ganes d'haver-la ja presentat, perquè hauria volgut dir que ja hi hauria hagut un govern a Catalunya i hauríem pogut continuar la feina que ens hem proposat. Sense govern no hi haurà aquest Consell per la República? No, sí que hi serà. El que passa que entenem que la prioritat és fer un govern, que la prioritat és que aquest govern mantingui una íntima connexió amb el que en diem el Consell per la República i el que en podem dir un espai lliure europeu on diferents actors polítics hem de mantenir la defensa del llegat de l'1 d'octubre, perquè no es pot mantenir sencer des d'unes institucions intervingudes sense risc que la gent entri a presó. És tan bèstia com això. És tan bèstia com això. I, per tant, m'agradaria poder fer una cosa després de l'altra, que és una mica la planificació inicial. I poder-ho explicar amb tota rotunditat i amb tota solemnitat, tal com jo vaig anunciar que faria. El dia que vaig anunciar que retirava provisionalment la meva candidatura a la presidència de la Generalitat. El que ha de fer aquest Consell, ho tenim molt parlat internament, ha de mantenir viva la legitimitat que de manera il·legal i injusta ha alterat el govern de l'estat espanyol i que té vinculació directa amb el dret dels catalans a l'autodeterminació i a poder decidir el nostre futur i a poder-nos defensar davant del món i a poder reivindicar-nos i a poder fer accions en aquest sentit. Per tant, té una feina apassionant. No xocarà aquest Consell per la República amb el govern de la Generalitat constituït? No hauria de xocar perquè, de fet, el govern de la Generalitat, si és com volem que siguin la gent de Junts per Catalunya, fidel al 21 de desembre, la gent va votar República. Siguem clars. La gent va votar unes coses molt clares. Per tant, el govern, en l'àmbit, naturalment, de les seves competències i del seu marc d'acció, que serà molt limitat, també en termes econòmics i en termes de vigilància competencial, també, evidentment, no només no pot estar en contradicció, ha d'estar en coordinació. Però si la gent que va votar per les tres opcions independentistes van votar República, realment ara els maregen vostès una mica quan diuen que tindrem un Consell per la República que actuarà de manera d'espai lliure a Europa i per un altre costat tindrem un govern que acatarà o que s'emmarcarà dins del marc constitucional espanyol. Al final algú pot pensar... És que la situació és molt complexa. A veure, hi ha gent a la presó, hi ha gent que porta mig any a la presó, hi ha gent que bé li portarà mig any a la presó, hi ha gent que ja ha tornat a entrar, hi ha gent que estem a l'exili, que hem estat a presó. Això és molt sèrio. Jo de frivolitats n'admeto molt poques aquí. Aquí hi ha un mandat de l'1 d'octubre claríssim. La gent que es va partir la cara per votar. La gent que des d'aquell dia fins al final hi ha sigut. La gent que avui hi ha sigut pels carrers de Barcelona. I per mi aquesta gent es mereix el màxim de respecte. Per tant, nosaltres, amb totes les dificultats, ja sé que és complicat, però és que la situació és molt complicada, el que intentem és tirar endavant una legitimitat a la qual ens sentim dipositaris. I això ens agradaria fer-ho amb normalitat, sí, però és que no ho podem fer, perquè hi ha una situació d'extrema anormalitat democràtica. I estem lluitant per democràcia, no només per el dret a l'autodeterminació, estem lluitant per democràcia. Qui hauria de formar part d'aquest Consell per la República? Perquè després de la renúncia de l'exconsellera Ponsatí queden 3 consellers que estan a Brussel·les, el conseller Comín, el conseller Puig, la consellera Serret, i vostè també, que ara està a Berlín, però són 4 persones només. Aquestes 4 persones haurien de fer aquest Consell? No, qui ho ha dit això? Li ho pregunte. No, que dona per fet coses que no són veritat. No, en absolut. Li estic preguntant. És a dir, haurien de ser els exconsellers del govern o el Consell per la República? El Consell per la República ha de ser un reflex de la pluralitat de l'espai republicà que hi ha a Catalunya. I això què vol dir? M'ho pot concretar una miqueta? Doncs no li ho concretaré, perquè ja li he dit abans, perquè em sembla que abans jo he de reunir el Consell per la República i l'Assemblea de Càrrecs Electes i poder-ho explicar allà, perquè és com es fan bé les coses, no a través d'una entrevista a un mitjà de comunicació, amb tots els respectes. En tot cas, quan li dic que ja és una representació de la pluralitat de l'espai polític republicà, perquè jo vull que sigui de la màxima representació. Jo he parlat amb persones. I a més vull que sigui també el reflex del que ens demana la ciutadania a través del procés constituent. No és només un afer de polítics, això. No pot ser només un afer de partits polítics. S'ha d'ampliar la mirada. I tenim presència del món local,
tenim presència de la societat civil organitzada, tenim presència, òbviament, de càrrecs electes, i d'aquí n'ha de sortir un embrió que impulsi un procés constituent que de veritat apel·li, això que en diem un país nou. Si el fem a la manera antiga, començarem malament. I, per tant, el Consell de la República i el que en diem, mal dit, Assemblea de Càrrecs Electes, ha de respondre, efectivament, a aquesta transversalitat i el màxim d'unitat possible. El vicepresident Oriol Junqueras tindria un paper en aquest Consell per la República? Tothom que el vulgui el tindrà, perquè el vicepresident Junqueras té dret a ser vicepresident del govern que es formi. Des del principi de la restitució, i evidentment ell segurament encara amb molt més motius, té dret a ser el vicepresident del govern i està on cregui que ha d'estar. Per mi seria un honor poder comptar amb ell, per descomptat. I ho dic perquè ha escrit una carta, ha fet pública una carta fa relativament molt poc, ahir mateix, explicant que el que ara és prioritari és constituir un govern de la Generalitat i demanant la constitució d'aquest govern i que s'actua en aquest sentit. Estem treballant en aquest sentit. Ja era prioritari per nosaltres, com vam proposar la investidura meva i que el president del Parlament va decidir suspendre unilateralment. Fixi si era prioritari per nosaltres, que ja l'hauríem fet aquest govern ja fa mesos. Però és evident, tal com li he respost abans, estem en aquesta lògica. President, en tota la conversa vostè ha parlat poc d'Esquerra Republicana, hem parlat del senyor Junqueras, i hi ha moltíssimes, i vostè ho llegeix, li arribarà, etcètera, versions, s'han publicat uns quants llibres, després en parlarem molt ràpidament també, que parlen de la mala relació de vostè amb Esquerra Republicana, concretament també amb el Oriol Junqueras, i que diuen que això ha suposat molts problemes per fer les coses ben fetes i que aquesta distorsió de la relació de la gent ara de Junts per Catalunya abans del PDeCAT amb Esquerra Republicana ni ha estat bona ni és bona. Exactament en què es basen per dir això? En el sentit que, primera, quan vostè va pretendre convocar eleccions, l'actitud que va prendre Esquerra Republicana en aquell moment, i després en les declaracions posteriors, quan ells parlen, per exemple, quan diuen el president Puigdemont no s'ha posat en contacte amb nosaltres, o pensem que ara caldria prioritzar unes coses que alguna gent de Junts per Catalunya no prioritzen. En moltes declaracions en aquest sentit. No m'he posat en contacte amb qui, jo? Per exemple, amb la família d'Oriol Junqueras o amb gent d'Esquerra Republicana que també... Això no és veritat. Manté vostè una bona relació amb ells. Ho dic perquè aquestes coses es publiquen. Ja, d'acord, però fixis, es publiquen muntanyes de coses que són veritables, diguem-ne, infàmies. Jo no tinc el temps d'anar-los corregint, tot perquè no procuro no mirar-les. Per això ho podem fer aquí ara. Però no, és que em farà un llistat de falsedats. No, només li dic això. I al final acabarà la gent pensant que són veritat. La relació de vostè, d'Oriol Junqueras i amb Esquerra Republicana. Jo tinc una relació, la voldria tenir encara molt més fluida, perquè la gent d'Esquerra sap les vegades que jo he insistit per les reunions que es havien de fer a Brussel·les, i vaja, no em consta, són partits diferents, òbviament, si la gent es refereix que som espais polítics diferents, sí, som espais polítics diferents, què vol que faci. Cadascú té la seva manera de ser i la seva manera d'actuar, i amb això no ens hi podem ficar. Ara, jo, en allò que ha depès de mi, la relació ha estat intensíssima. Per mi, tota, fins al punt que jo volia anar junt amb Esquerra Republicana a unes eleccions. Per tant, miri quina mala relació. O sigui, estàvem disposats a anar junts, a compartir. Per tant, i hem de fer govern. Ells i estem avançant molt amb el que és la configuració de govern. Per tant... Des que Marta Rovira es va exiliar, ha parlat vostè amb ella? Sí. Mantenen contacte també? Sí. Considera que no seria millor ja posats a centralitzar tot això que vostès pretenen fer ara, que no seria millor potser que estigueren Anna Gabriel, Marta Rovira, Clara Ponsatí, vostès junts? Clar que ara li estic dient això, vostè me dirà, els ho pot dir a ells, però vaja, sembla una mica aquesta disgregació. Junts en quin sentit? Què vols dir? En el sentit físicament, clar, sí. Home, no podem, lògicament, jo no em puc moure d'aquí. Bueno, ara no, vostè està a Berlín, però en el moment que estaven en Brussel·les, o en el moment que vostè puga tornar a Brussel·les, hi pot tornar? La idea és concentrar al màxim en un sol lloc, però tampoc passa res. Jo he parlat amb altra gent que no són Marta Rovira, que també està fora, perquè participin del Consell per la República i ho podem fer, ens podem organitzar. Anna Gabriel, per exemple? Jo crec que l'Anna Gabriel és una persona que hi hauria de ser-hi, però moltes altres persones també hi podrien ser-hi. No és difícil. Una cosa que la gent descobreix, i crec que la Marta Rovira ho ha dit fins i tot fa poc en una entrevista, és que estar a l'exili et dona, de les poques coses bones que té, molta llibertat per parlar, per actuar, per pensar.
Aquesta és la llibertat que hem de posar al servei de Catalunya. I, per tant, tota aquella gent que gaudeixi d'aquesta llibertat, que surti d'aquesta crosta, d'aquesta pressió insuportable en què és la bombolla mediàtica espanyola i també catalana, que cada dia hi ha tota una narrativa molt interessada i molt perversa, sortir d'aquí i oxigenar-se una miqueta, respirar una miqueta i veure que el món, diguem-ne, és molt més matisat, això crec que ha posat al servei del procés en què estem immersos, crec que és positiu i, per tant, benvinguda sigui. Jo vaig celebrar quan la Marta Rovira va decidir anar a l'exili i li vaig brindar la meva ajuda amb tot el que pugui ser. Trobo que va fer bé i, per tant, no només d'això, sinó que crec que ha de formar part. President, li preguntava per Esquerra Republicana. El PDeCAT encara és el seu partit? Jo soc militant del PDeCAT. Això li pregunté. Les seves relacions amb la gent del PDeCAT són correctes? Correctes no, són molt bones. Molt bones. Quan vostès parlen de donar una altra dimensió a Junts per Catalunya, no inquieta a la gent, als militants, als dirigents del PDeCAT, aquesta possibilitat? Més aviat, jo crec que la militància i quadres del partit més aviat entenen que ha d'haver-hi un camí que conflueixi en aquest moviment. Jo sempre he parlat d'un moviment. Vostè em diu, no, és que es va publicar que volia fer un partit polític. Doncs miri, mentida podrida. Mentida podrida. Jo no li ho he dit, això. No, abans em deia que m'he de dedicar a desmentir totes les falsedats. Sí. Clar, jo faig l'esforç d'utilitzar bé les paraules i parlar de moviment polític, perquè és el que hem estat parlant també amb la gent del PDeCAT, i si llavors jo surt en algun altre lloc, no és que Puigdemont vol fer un partit polític, ja la tenim liada. Vostè vol fer un moviment? Jo crec que el moviment existeix ja. I en aquest moviment que no és evident que hi ha un moviment. I en aquest moviment que existeix ja, el PDeCAT s'hauria d'integrar com un partit dins d'aquest moviment. El PDeCAT ha format part des de la gènesi d'aquest moviment. I és. No és una cosa aliena. I en vol formar part. I la gent entén que és un moviment, diguem-ne, de ressemblament de moltes opcions del, diguem-ne, catalanisme republicà, que té molts matisos i que té una manera d'entendre la gestió política i la manera d'enfocar aquest moment històric que viu Catalunya coincident i que ve de tradicions molt diverses. Fixi's, des del Toni Morral, diguem-ho així, ha viscut alcalde de Cerdanyola, per iniciativa, o el Jordi Sánchez, passant per gent com l'Albert Batet, alcalde de Valls del PDeCAT, de Convergència i Unió. Això és el que representa un moviment. I en aquest moviment, que crec que ha estat molt ben rebut per part de la ciutadania, hi ha un esperit en el que moltíssima gent del PDeCAT se sent partícip. Sense voler complicar-ho encara més, aquest moviment com hauria d'actuar de cara a les pròximes eleccions municipals a Catalunya? No ho sé. Però ho dic també perquè és veritat, que s'especula molt amb això, que si hauria de fer llistes, hauria d'haver-hi llistes de Junts per la ciutat que siga, el poble que siga. Jo crec que tot allò que soni a unitat en aquest moment és molt important. Ens ho demana la gent, A Barcelona, per exemple? Tot arreu. Per mi la màxima unitat, tot arreu. I, naturalment, la diferència que hi ha de tenir o no un alcalde a favor del procés d'autodeterminació de Catalunya l'hem vista ja, tristament. Per tant, és imperiós que a Barcelona hi hagi la màxima unitat per poder governar la capital del país, però no ens focalitzem en Barcelona. No, li ho dic perquè... El moment històric de Catalunya demana la màxima unitat política. Ens ho demana la gent, sí. Les militàncies dels partits, jo en soc un, de militant d'un partit, formem una petitíssima part de la societat. Hi ha moltíssima gent que li agrada la política, fa política i que no milita, i que necessita i que vol participar, i que la necessitem que participi. Si l'escoltem, aquesta gent de manera molt, molt transversal, superant, insisteixo, barreres de partits, ens demana que anem al màxim de junts possible. Crec que aquest és l'esperit que toca, la màxima unitat. Serà possible? Perquè vostè sap les enormes reticències que va posar Esquerra Republicana en les últimes eleccions al Parlament, no va haver-hi aquesta llista unitària, i ara intentar això de cara a unes eleccions municipals, es poden trobar vostès amb el mateix problema. No ho sé, miri... Ho intentarà. Clar, jo crec que el nostre deure és... Si jo li acabo de dir que hi ha un clam en una part de la societat catalana que reclama unitat, crec que el nostre deure és intentar-la. I almenys jo em sento còmode amb l'unitat. Em sento més còmode amb l'unitat que amb les trinxeres, diguem-ne, lícites, per altra banda, de partits. En aquest moment, perquè aquest moment és històric. El moment és d'una gran transcendència i d'una extrema gravetat. Per tant, la gent ens saludaria de manera molt entusiasta
qualsevol gest d'unitat en aquest sentit. President, anem a acabar, però jo sí que li volia fer dos o tres últimes preguntes sobre els llibres que s'han publicat, sobre tot el procés en aquests mesos, que s'han multiplicat com bolets, i que expliquen, des del punt de vista de periodistes, de polítics, etcètera, que van... Els ha llegit vostè? Ha llegit alguns d'aquests llibres? No, del procés estrictament no. Del procés. Entenem per procés com els mesos, els 3 o 4 últims mesos, quan tot es va accelerar, per dir-ho així. No, d'aquests específics sobre això no. Tampoc el de Santivilla, el de l'exconseller? Encara no l'he llegit. El tinc. El té? Sí, el tinc, m'ho va enviar. Però no l'he llegit. Però a veure, tot dit amb tot el respecte, sé que han aparegut llibres. A mi n'ha parlat ningú. A mi n'ha parlat ningú. No li ha trucat? No, per tant... Bueno, és difícil trucar-li a vostè, evidentment, però vull dir, però també és fàcil posar-se en contacte amb vostè. Difícil no és, i posar-se en contacte amb mi és molt fàcil. No sé, si no ha parlat ningú amb mi dels que ha fet el llibre i volen explicar les coses que jo he fet o jo he pensat, no creu que això grinyola una mica. Hi ha, per mi, dic sense cap crítica, aquest oportunisme de voler sortir el primer i a dir, explicar i a revelar coses que... Jo almenys vaig decidir que d'aquesta part de la història administrar-la amb molta prudència i amb poc oportunisme, si pot ser. Jo preparo un llibre pel setembre que no tindrà a veure amb això. Vostè prepara un llibre pel setembre, però no tindrà a veure amb això. No té a veure, no explicarà les intríngulis de totes aquelles morbositats de què va passar el dia 25, el 26, el 27, i qui et va dir, qui et va trucar, qui et va deixar de fer, i vostè aquell dia que li va dir. Això, sentint-ho molt, amb molt de respecte, a mi no m'interessa això. Aquests llibres tampoc en parlem massa, li ho dic pel seu coneixement. No sé. El que sí que perquè és l'encàrrec que tinc d'una editorial belga, és d'explicar en diverses llengües la crisi catalana en clau de crisi europea com una oportunitat. És a dir, explicar-li a la ciutadania europea la revolució catalana, per què ens proposem això, com ho volem fer, per què utilitzem la via de la no violència, per què som tan tossuts amb aquestes performances, per què, malgrat tots els impediments, nosaltres persistim en la idea de voler votar i voler decidir el nostre futur, i per què volem fer un país nou, i sobre quines bases, quina és l'oportunitat de reforma, de millora democràtica que pot haver-hi per a Europa en el que és el que ha passat avui a Barcelona, que no n'hem parlat en tota l'entrevista. Ara? El que ha passat avui a Barcelona... Ara en podem parlar? Sí, perquè el trec jo el tema... Ara ensenyaré la cartolina. L'última pregunta. El que ha passat és, dintre de les circumstàncies difícils, és fascinant, això. I que un poble s'autoorganitzi, que el que estan fent els CDRs, el que està fent l'Assemblea, el que ha fet Òmnium, el que va fer la gent de l'1 d'octubre, cregui'm, això és meravellós. I això té interès explicar-ho. En aquest sentit, aquí no hi ha un problema, hi ha una oportunitat per a Europa, a Catalunya. Hi ha un petit laboratori també de coses com es poden fer. Però les costures de la Unió Europea no han quedat evidenciades i ben clares per entendre que obeeixen a criteris i raons d'estat. Sí, les institucions sí, però és que hi ha una ciutadania europea. Hi ha un malestar que recorre la ciutadania europea, i és evident, i farien bé les institucions d'adonar-se'n. I a Catalunya aquest malestar s'expressa d'una manera, diguem-ne, molt de regeneració democràtica, molt positiva. No és així en altres llocs. Aquest moviment connecta amb altres malestars ciutadans que poden haver-hi a parts d'Europa on no hi ha potser una causa nacional per resoldre, però sí que hi ha causes socials pendents de resoldre. Aquesta necessitat de més democràcia, de més participació, creguem que és compartida per molta gent que no acaba de veure que les institucions europees vagin en aquesta direcció. Aleshores, la ciutadania, insisteixo, no tant les institucions, i té raó vostè pel que fa a les institucions, a la ciutadania, en aquest sentit, d'arreu d'Europa, pot tenir un interès i fins i tot una empatia pel que estem fent els catalans. El llibre ha d'explicar això, per què ens proposem fer això. No és un llibre històric del que va passar des del gener del 16, que és un llibre teòric? Teòric, bueno, no és tan teòric, però és d'explicació i d'argumentació, que de fet són el que ens ha portat fins aquí, les bases que ens han mogut a fer el que hem fet. En tot cas, vostè era poc conegut a Europa farà 5 mesos i ara és molt, segurament més del que voldria vostè ser conegut. I per tant m'imagine que serà un bestseller, per dir-ho així. No ho sé, perquè si la gent espera trobar-hi morbo no n'hi trobarà.
Però, de totes maneres, president, sí que està clar que cal explicar-se perquè vostè parlava, i molt, perquè vostè parlava, i vostè s'ha d'explicar molt, com està fent ara aquí, vostè parlava, utilitza l'expressió cop d'estat, però és que aquesta expressió també la utilitzen contra vostè. Què sent quan alguna gent diu que vostè és un colpista? Bé, depèn de qui ho diu, esclar, però com que tots els que ho diuen formen part d'una tradició política que sap molt bé de què parla quan parla de cops d'estat, no m'inquieta gens el més mínim. Cregui'm, un cop d'estat, si fos un cop d'estat fet en un Parlament pel qui té la majoria parlamentària i que consistís precisament, teòricament, a marxar d'aquell estat, molt seriós com a cop d'estat no és. Tothom sap el que és un cop d'estat. I, tristament, la història d'Espanya n'hi ha massa de cops d'estat. I justament per evitar que hi hagi cops d'estat avui, amb llenguatge diferent al segle XXI, segurament del que es feia el XIX i el XX, és pel que la gent de Catalunya s'ha sentit cridada a mobilitzar-se. El que hem vist, el que estem veient de la mobilització de la gent, no és per donar suport a uns criminals colpistes. Això no ha passat enlloc. La gent no surt al carrer, la gent no s'arrisca, la gent no fa protesta cívica per defensar uns colpistes o uns criminals. Ho fa perquè la gent se sent amenaçada a les seves llibertats. I a nosaltres, si ens hem presentat unes eleccions per dir-li a la gent que els defensarem i que anirem fins al final en la defensa dels seus drets, hem de fer-ho. Això ho hem de fer. No els podem enganyar. Acabem, president. Vostè es considera president legítim de la Generalitat, encara, com ho hem dit abans. I la gent que no pensa com vostè i com aquestes opcions independentistes o aquesta majoria parlamentària independentista i aquest percentatge de gent que pot arribar a ser més del 47% segons com es mire, que no estan d'acord a fer les coses així, què els diria vostè? Doncs segurament mateix que els dèiem nosaltres que érem independentistes davant d'un govern que no ho era. Els respectem. Sí, jo he estat molts anys sent independentista i m'he sentit governat per governs autonomistes. O és que això només ho hem de fer els independentistes? No els hi hem d'exigir també a la gent que no és independentista, que quan governi un govern independentista també senti i reconegui que és el seu govern, perquè la democràcia funciona així. Què els hi podem dir a tots? Home, que a tothom els necessitem per construir un país. Deixem les etiquetes del país. A tothom els necessitem per construir un país. I per construir un país de progrés, un país d'igualtat i de justícia, ens calen eines, ens calen recursos. Jo crec que si ens posem a fer una anatomia de les eines i dels recursos, ens posaríem d'acord. Que potser no ens posarem d'acord és aquestes eines i aquests recursos, si no els tenim, com els podem obtenir? Però aleshores aquí és on hem de parlar a tota la gent que està d'acord amb quines eines i quins recursos per fer aquell model d'escola o d'energia o de protecció social li escau en el seu país, en el país on vivim tots. Aleshores, si això no tenim aquestes eines i aquests recursos, ens podem posar d'acord com els podem tenir? Perquè ja portem bastants anys, bastantes dècades intentant trobar eines i recursos en una relació amb l'estat espanyol de tota manera i no ho hem aconseguit, no per manca d'esforços nostres i de voluntat nostra. Aleshores, aquí tenim una apel·lació directa a tota aquella gent que té tot el dret del món a no voler la independència i a sentir-se com vulgui, però que els necessitem per fer un país on els seus fills puguin viure millor. President, molta sort, mai més ben dit, molta sort, moltes gràcies. I nosaltres acabem aquí l'entrevista, però no s'acaba aquí, perquè ara mateix els convidem a assistir a un debat en què es parlarà en una taula moderada per Ramon Pellicer, on es parlarà amb els principals directors dels principals diaris de Catalunya d'aquesta entrevista i de la situació política que vivim. Moltes gràcies, també a vostè. Bona nit.